Allá lo de Malferit acogió el pasado domingo, 22 de mayo, una visita de la ruta entre comarques. Los asistentes, a partir de las 4:30 de la tarde, visitaron los lugares más emblemáticos de la población. Les rutes de entre comarques es van desplaçar el passat cap de setmana fins a la població d'Aielo de Malferit. Després de visitar l'Olleria pel matí, a les 4:30 de la vesprada va començar l'itinerari per la població d'Aielo, partint des de la plaça de l'Ajuntament. Els visitants van ser guiats al Palau dels Marquesos, també anomenat Palau Castell de Malferit. És el Palau dels Marquesos de Aielo de Malferit, que és l'actual Ajuntament. Què és l'actual Ajuntament? I els seus museus, com el de ceràmica d'Elvira Aparicio o el d'història local d'Aielo, per acabar la visita al Museu de Nino Bravo. Recollint les seues collites, venien ací al Palau, tenien que fer tres muntanets i la tercera part es quedava ací. Un doble recorregut històric i musical que va donar una nova i desconeguda visió dels carrers d'Aielo a través del llegat del seu artista més universal. També es van poder visitar altres indrets com la fàbrica de licors fundada en 1880, el centre històric, el portal del Carme, el safareig, la central hidroelèctrica o l'església parroquial dedicada a Sant Pere Apòstol. Per això es diu muro defensivo, perquè antigament les mateixes cases estaven construïdes estratègicament per a defendre el que era la població. La ruta va finalitzar amb una degustació gastronòmica. El programa turístic de rutes guiades per la Vall d'Albaida, la Ribera i la Safor proposa cada setmana un recorregut, oferint una llista de visites guiades per descobrir el patrimoni històric, natural i cultural dels municipis. Una oportunitat, a més, per a vertebrar i consolidar lligams entre els municipis de la província de València. Les visites tenen un preu de 4 euros per persona i dia i inclou les rutes del matí i vesprada, la visita als monuments i la degustació gastronòmica. Els interessats es poden inscriure fins al dijous anterior a la ruta a la pàgina web de la Mancomunitat. Una ocasió única per conèixer el patrimoni d'Aielo de Malferit.